estat una reunió molt profitosa, ens ha compartit molts dels projectes que tenen en ment el Govern de la Generalitat i des de la seva conselleria, sobretot d'atracció del talent, de la formació al llarg de tota la vida. Estem atents a que ens presenti el mes de setembre-octubre ja amb més detall tots aquests projectes que hem estat parlant i Viladecans estarà a disposició de la conselleria per continuar avançant en innovació, en atracció del talent i sobretot per generar ocupació de qualitat a la nostra ciutat. A Viladecans sou un exemple en innovació i en projectes pels ciutadans i ciutadanes, sobretot amb una mirada molt important cap a la sostenibilitat i en projectes amb molta profunditat i molta calada. Nosaltres des de la Conselleria estem treballant per impulsar l'apropament del talent jove i hem parlat amb l'alcaldessa sobre aquestes passarel·les per fer més efectiu l'accés del talent jove a la universitat i també d'aquest talent al llarg de la vida mitjançant un programa que es diu Microcredencials. El talent és quelcom que s'ha de cuidar perquè no només broti, sinó que pugui aflorar durant tota la nostra vida activa i més enllà de la vida activa, i nosaltres des de la Conselleria creiem que Viladecans ja està aportant.